Quan Warren Buffett parla, el món l'escolta. Cada any, milions d'inversors esperen la seva carta anual plena de lliçons. Però aquest any, la seva última carta com a CEO no va començar parlant ni d'Apple ni de diners. Va començar parlant d'un home desconegut per la majoria, Peter Legal. Per qui no el conegui, Warren Buffett és considerat el millor inversor de la història. Més de 60 anys liderant Berkshire Hathaway, un conglomerat gegant que avui és propietari d'empreses d'assegurances, energia, transport i fins i tot els gelats Dairy Queen. Però més enllà dels diners, Buffett té una manera molt especial de comunicar, directa, humil, amb un toc d'humor. Les seves cartes anuals no són informes tècnics, sinó són lliçons de vida. I amb 94 anys, aquesta ha estat la seva última carta com a CEO. Per cert, si és la primera vegada que passes pel canal, jo sóc l'Albert, és camioner, que va aconseguir la llibertat financera invertint amb seny. Aquí comparteixo experiències reals i eines perquè la classe treballadora catalana aprengui a invertir, valorar empreses i construir llibertat financera. Així que si t'interessa aquest camí, subscriu-te i acompanya'm!